Ara rarament m'enfilava als arbres. Per contra, tenia la meva pròpia bicicleta. Es tractava de l'antiga bicicleta del meu germà, amb manillar de curses i 3 marxes, amb la qual vaig rebaixar l'antic rècord de 13 minuts i mig per anar d'un terce a la casa de la senyoreta Funkel, a 12 minuts 55 segons. És a dir, vaig rebaixar-lo 35 segons, que vaig cronometrar amb el meu rellotge. Em vaig convertir, modèstia a part, en un ciclista boníssim, no solament pel que feia a la velocitat o resistència, sinó, sobretot, en tot el referent a la traça. No em costava gens córrer a fer viratges sense tenir les mans al manillar, girar aturat o mentre frenava, tot derrapant. També sabia posar-me dret sobre els portapaquets, en plena marxa. Es tractava d'un esforç inútil però molt artístic, que donava clara evidència de la meva confiança il·limitada en la llei de conservació de l'impuls inicial. El meu escepticisme sobre el ciclisme s'havia dissolt totalment, tant teòricament com a la pràctica. Era un ciclista entusiasta. Anar en bicicleta era gairebé com volar. És clar que en aquella època de la meva vida hi havia coses que m'amargaven l'existència, especialment la circumstància de no tenir cap aparell de ràdio amb freqüència modulada, i per això estava obligat a perdre'm cada dijous al vespre, entre les 10 i les 11, una novel·la policíaca, i l'endemà, a l'autocar de l'escola, me l'havia de fer explicar, més malament que bé, pel meu amic Cornelius Michel. Bé, el fet que a casa no hi hagués televisió. La televisió no entrarà mai en aquesta casa, decretà el meu pare, que havia nascut l'any de la mort de Giuseppe Verdi. Perquè la televisió fa impossible que la gent toqui música, fa malbé els ulls, destrossa la vida familiar i condueix a l'estupidesa col·lectiva.